Durant molt de temps, els nostres creadors, els nostres músics, els nostres artistes, han hagut d'eixir fora per a guanyar-se la vida. Han hagut d'anar fora, sí, sí, han hagut d'anar fora, perquè així no hem confiat en ells el suficient. No hem confiat en ells el suficient des de l'administració. Una situació que ha fet que la indústria cultural valenciana passi per un dels seus moments més crítics. I això ha sigut fruit, evidentment, d'un model. D'un model que ha primat certs esdeveniments elitistes i que no ha primat precisament la creació dels creadors i les creadores valencians. Que no ha primat l'accés a la cultura de tot el món i que no ha primat que més enllà d'un fet cultural, emotiu, simbòlic, hi ha un fet econòmic que hi ha dins de la cultura i que precisament la cultura al País Valencià ha de ser un dels principals motors de transformació i de canvi del nostre sistema productiu. Estem fent ja, i en les properes setmanes ho presentarem, un codi de bones pràctiques, un codi ètic de bones pràctiques de la gestió cultural. I aquest codi ètic de bones pràctiques de la gestió cultural el que farà és precisament acabar amb aquesta nefasta gestió i aquest model clientelar que teníem en la societat valenciana durant molt de temps pel que fa a la gestió cultural, en el que participaran tots els mecanismes, totes les administracions i tots els organitzadors d'events culturals. Anem a treballar perquè la cultura per a nosaltres és llibertat i és un sector fonamental en el canvi de model productiu i amb la necessitat d'aquesta participació que els estava dient. Perquè volem que la cultura siga una eina clau per a la reconstrucció de la identitat individual i col·lectiva. Perquè volem fer de la cultura una marca valenciana oberta al món. Perquè volem satisfer els drets culturals de la ciutadania. Perquè ens ajudarà a recuperar l'autoestima col·lectiva,